farem un xai, valen? Un xai de llet, petitó. Vale? Hem tingut que rentar una mica perquè és el que ens havia quedat, per tant l'hem rentat, hem posat una gota de vinagre, vale? No seria l'ideal, per tant l'ideal seria que estigués fresc de puta mare i no haguéssim de patir. Vale? He retallat una mica el got de pit, vale? I ho tinc ara perfecte, una mica de sal i pebre hi he posat. Vale? Després aquí es podria fer amb una bandeja normal de forn. Nosaltres avui provarem aquesta, no sé com em anirà. Posem una mica d'aigua sota, vale? I posem un rajolinet d'oli, d'oliva verge, a sota, no massa, i posarem una mica de farigola, no massa, no m'agrada que no tingui massa, dic que... D'acord? I ja està. Vale? Posarem primer, posarem al revés, perquè després ens acabi quedant cruixent de la... Bueno, ara porta 45 minuts a 170 graus. Vale? Més el quart d'hora que hem posat a 220 graus. Vale? Ara obriré, veus quina bona cara fa, i ara el giraré. D'acord? I seguim. Ara li posarem una hora a 170 de l'altra banda. Boniu, mira, ja ho tenim això, mira. Mira, xai de llet, rostidet. Mira, mira, està impecable, mira. Fa una oloreta. Mira. Aquí, bueno, hem acabat el pa, traiem el pa, aquí ja el tenim cuit. I ara hi posarem les escarxofes, perquè si no ens es quedarà cara de patata. Aquí l'Odal està amb el xampinyó, com et surt, Odal? Fatal. Ja, mira, és que no ho fas com toca, eh? Ja, ara ja he tirat con altre. El forn amb pell, vale? I ara les acabarem aquí. Les he saltejat una mica de sal i pebre negre i ara les posarem aquí amb aquest suquillo. Traurem una mica d'oli perquè aquí ja en té una mica d'oli. Mireu, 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 mireu. Mireu. Ja. Mira, quina oloreta. Mira, mira, mira. Tallar petitet perquè sembla que n'hi hagi més i a menjar. Bon profit.